L'Espanyol, de la seva banda, es troba a València, on aquesta tarda està gairebé obligat a puntuar per no agrejar la seva crisi. Una derrota dels blanquiblaus es enfonsaria una mica més a la zona de descens i posaria contra les cordes el futur de Pochettino. L'Espanyol arribava a València aparentment relaxat. En la visita a Mestalla d'aquesta tarda juguen més que 3 punts, empitjorar una situació ja delicada o agafar una mica d'aire. I és que la derrota per 0-3 davant l'Osasuna va encendre totes les alarmes. Els de Cornellà han de reaccionar, però ho faran sense cap de Vila, baixa per motius tècnics i Estuani per sanció. Pochettino, en canvi, recupera Javi López, Guacasto, Rui Fonte i Tejera i tot apunta a una revolució a l'11 titular. Els espanyolistes s'enfronten a un València que ha guanyat en els últims 4 partits que ha jugat com a local a la Lliga i que s'han portat la victòria en els 4 últims enfrontaments amb l'Espanyol a Mestalla. De fet, els blanquiblaus no guanyen a València des de la temporada 2007-2008. De guanyar, l'equip de Pellegrino sumaria la victòria número 800 a l'estadi de Mestalla.